La classe obrera necessita organitzar-se, generar estructures on prevalgui la unitat de tota la classe obrera des de la base. L'estat capitalista té els seus mecanismes per intentar mantenir a la classe obrera en aquesta dinàmica de conciliació i de pacte social que l'ha dut a la situació actual. I un d'aquests mecanismes és subornar algunes capes de la classe obrera perquè es posin al servei dels capitalistes. Los sindicatos, eso que se llama de clase, eso ha desaparecido, porque eso lo que se ha dedicado ha sido a sillón, a barrigas agradecidas, etcétera, etcétera, y en fin, podría decir muchas cosas. Dins dels sindicats hi ha una sèrie de gent, una sèrie de buròcrates sindicals que estan al servei dels capitalistes i que estan actuant en contra dels interessos de la classe obrera. Anys i anys de pacte i concertació social ens ha portat a un retrocés sense precedents en les condicions de vida i treball de la classe obrera i els sectors populars, destruint la negociació col·lectiva i els drets laborals més bàsics, així com drets històrics conquerits amb la sang dels treballadors i treballadores, com l'educació i la sanitat pública. Hoy, como cédula ibérica del Partido Comunista de Turquía, estamos aquí cumpliendo con nuestro deber internacionalista, demostrando un ejemplo de internacionalismo y solidaridad de clase obrera, solidaridad entre comunistas. Hoy nuestros camaradas en Turquía están defendiéndose contra un asedio policial. En Istambul estamos hablando de 39.000 policías. Que esto es un pequeño ejército con el que se podría invadir incluso un país. La brutalidad está siendo, como ya es habitual, muy grave en Turquía, pero a pesar de eso, en Turquía como en el resto del mundo, los comunistas y la clase trabajadora está demostrando su fuerza y está demostrando que su futuro está en sus propias manos. Los comunistas no van a esperar a nadie que nos vaya a salvar. Estamos conscientes que nuestra salvación está en nuestras propias manos. La postura de les cúpules sindicals de pactar amb la patronal i els monopolis per evitar el mal pitjor constitueix un engany i porta a la destrucció de les condicions de vida de la classe obrera, ja que parteix de la idea de que tots hem de fer pinya per superar la crisi. La realitat és que la crisi la pateix la classe obrera i els sectors populars en una societat dividida en classes on hi ha explotadors i explotats. L'única garantia per salvaguardar els nostres drets és la unitat i la lluita de tota la classe treballadora. Que se ha conseguido durante muchos años de lucha, nuestros antepasados, nuestros padres, nuestros abuelos, estos lo han quitado en nada, en poco tiempo. Se ha vuelto otra vez a la edad media. Animem a la classe obrera que s'organitzi en sindicats, però tanmateix creiem que la solució, la manera de superar aquesta dinàmica de pacte i de conciliació que portem arrossegant des de fa dècades és que, a més, la classe treballadora s'organitzi en comitès d'unitat obrera a cada fàbrica i digui l'assemblea dels comitès d'unitat obrera és l'únic que em representa i aquí jo mateix estic decidint lluitar amb els meus companys de la fàbrica. Els comitès per la unitat obrera no són un sindicat més, són un front sindical, són assemblees de treballadors per la base, assemblees de treballadors a cada centre de treball i qualsevol persona de qualsevol sindicat pot estar dins un CUO. Estigui o no afiliada, simplement gent que tingui la voluntat de treballar sindicalment i de lluitar per als drets de la classe treballadora. Están jubilados, pero ante la injusticia el sindicalista tiene que estar siempre activo, nunca jubilado, hasta la muerte. La lluita decidida de la classe obrera amb el seu Partit Comunista endavant. Només així
podem llançar a les escombraries de la història el que vindrà el sistema de producció capitalista, aquesta mateixa classe obrera que porta dins seu el l'home nou i la dona nova a una societat sense explotació i on el desenvolupament sigui ple per a tota la humanitat. Sortida immediata de la Unió Europea, l'euro i l'OTAN, pel poder obrer i pel socialisme. Que visca la lluita de la classe obrera!